Necessito tota l'energia dels androides A17 i A18. A17! Aparta't d'ell! El que vol és matar-te i absorbir la teva força amb aquest fibló! No, Corpatina! Sant Juan! No deixis tant tornar aquí! Ostres, se l'han passat! Seré molt més que un supercarrer. I segur que el Cacarot provarà de fer el mateix. Hi ha una sala on pots fer la feina d'un any d'entrenament en un sol dia. És el Palau de Déu. Anem a l'infern! Aquesta força! Ja me n'encarregaré jo d'aquells androides i també del cèl·lula. Vegeta, crec que els subestimes. T'he sentit bé? Segons tu, si aconseguissis la teva forma perfecta, no et podria guanyar ningú. No, pare, t'equivoques! No li pots deixar fer! Et deixo anar a assolir aquesta forma perfecta que dius. Vinga, ves! Ei! Que el cèl·lula ja t'ha vist! Deixaré que hi arribis! De pressa! Vés-te'n d'aquí tan ràpid com puguis! Per mi és una gran oportunitat, no penso deixar que me l'esquerri! Estàs podrit, Vegeta! És l'energia del cèl·lula que no para de créixer! Vegeta, ara has d'acabar el que has començat! Final Flash! Vull fer un torneig d'arts marcials. Lluitarem un contra un i si guanyo jo, lluitaré contra un altre de vosaltres.